El fort vent que bufava aquest matí a Eivissa no ha desanimat els ciclistes. Gairebé 1.100 persones han pres part en dos circuits diferents de 12 i 6 quilòmetres. L'any passat ja vam venir a totes les rutes, en conjunt amb tots els meus amics, i pues, m'ho hem animat aquest any a venir també. M'agrada molt anar amb bici. Hago como los sábados 3 horas de bici y los miércoles 2. I entreno. També s'ha organitzat una sortida baby de 800 metres per als més petits, en la qual participaven amb ajuda dels seus pares. Corren i sin pares, jo he de ganar. Aquesta activitat esportiva familiar organitzada per l'Ajuntament de Vila té com a objectiu promocionar l'ús de la bicicleta i els hàbits saludables. Fa anys la participació era molt més elevada. Ara, afortunadament, la gent utilitza molt més les bicicletes i potser no els sembla tan atractiu venir aquí a fer un petit recorregut d'uns pocs quilòmetres. Però molts recorden que Eivissa podria estar molt més preparada per practicar-hi el ciclisme. El que fer és millorar molt més el tràfic, perquè ja he vist molt d'atropellaments de ciclistes per autos. I posar el carril bicicletes i fomentar la vida saludable. Que los políticos se impliquen. Que no hubiera tantos coches, porque a veces me da un poco de miedo. Els circuits que han fet de ciclistes són molt curts. No donen possibilitat a fer grans distàncies. Mentre no hi hagi més carrils bici, els dies com avui són una oportunitat per veure els carrers d'Eivissa plens de ciclistes.